Avui arribes supertard, la gent m'està mirant mal, i hem d'economitzar el temps. El cas és que anem a tractar un tema superimportant. Un tema que fins i tot pot separar famílies en un dinar. No hi havia valencià, política. Hola, vos puc fer una pregunta superràpida? És per a un vídeo de YouTube. És molt ràpid. Tu com definiries la paraula política? Què espera tu? Les ulleres que se li llega a la cara. Calla, hòstia. Per a mi política és les institucions que deu tindre un establiment o un país per a que les coses es facin de forma regular i normalitzada. Això t'ho has estudiat? No. Molt bé. Qui és el president de la Generalitat Valenciana? Ximo Puig. Molt bé! Tu creus que la política separa famílies? Si estàs ahí en un dinar, tu pots preguntar a la teua família a quin partit polític votes? A veure, pense que aquests temes sí que se poden tractar, però si una família està ben unida, la política no té per què separar la mateixa família. Preguntem així parats. Hola, podem fer-vos una pregunta? És molt ràpida, és per a un canal de YouTube. Què penseu sobre la política? Bueno, jo... Pues bueno, que este canvi està bé, que la gent que diu que s'ha de tornar a votar, jo considero que no, que és constitucional i és una mesura que me pareix perfecte, ja estava bé. És que saps, no saben al canal, hem de contextualitzar el que ha passat. Pots explicar-los què ha passat? Perquè el que estàs dient és molt interessant. Pues que el Partit Popular ja estava bé de tant de furtar i Pedro Sánchez ha fet una moció de censura. I a tu et sembla bé personalment? Perdó, si no vols contestar preguntes... Me pareix perfecte. Quan una cosa no funciona s'ha de canviar, em pareix perfecte, sí, sí. Me diuen que graciosa, sí, supergraciosa. Anem a estos. Hola, vos podem fer una pregunta, és molt ràpida, és per a un canal de YouTube. On està? Vale. Sabeu qui és el president de la Generalitat Valenciana? No, Però sou d'ací? som d'ací. Pero el valenciano no. Però sí que m'estàs entenent, m'estàs contestant. Te entiendo, pero lo que es hablar no hablo. Pero No passa res. Pots contestar en castellà. en castellà, perfecto. Molt bé. Saps qui és el president de les Corts Valencianes? No, T'has enterat de la moció de censura? de eso sí. Quina és la teua opinió? Si la poden conèixer, clar. Yo pues que estoy de acuerdo. Yo estoy con todo lo que ha pasado, estoy de acuerdo. Han hecho algo que está bien, solo que ahora se han impuesto ahí y no nos han dejado opinar a los demás. Tu apostes per noves eleccions. Completamente. No, ai, ¿de dónde eres? Ella. ¿De dónde eres? De Jaén. Ah, de Jaén. Yo también soy de Jaén. Ella también. No, de Jaén. Pues vas aquí en patinete. Sí. Mira, ¿estás enterado de lo de la moción de censura? ¿Qué opináis por ahí? ¿Yo? Sí, lo podemos saber. Que haya elecciones, pero ya. Que haya elecciones. Lo que no puede que se adjudique ser presidente cuando menos votantes ha sacado. Tiene que haber elecciones ya. Què opinem? Doncs que per al que hi havia, millor el que hi ha, però tampoc ha sigut una elecció com Déu mana. Aleshores, cal fer eleccions. Esto de, parle en castellà, esto de los políticos, a veces cuando pensamos en ellos, enseguida pensamos a algo malo, ¿no? Políticos, robar, corrupción. ¿Pensáis que es así? Sí. Es que no es que nosotros lo pensemos, es que lo que han demostrado, es que lo que demuestra el Partido Popular, por ejemplo, han robado. Lo del PSOE en Andalucía han robado. Es que, no sé, vamos a darle la oportunidad a los nuevos, a Ciudadanos, a Podemos no, evidentemente. Hem passat per ací i hem vist a esta xiqueta i li anem a preguntar, escolta, tu... És broma, però no me digueu que no pareix una xiqueta de deberes. Adeu. Qué por. Que a veces te hacen dudar los políticos por cómo se comportan, ¿eh?
uno confía en ellos y después desconfía porque no hacen lo que uno tiene en mente de que tienen que hacer, pero vamos, que la política todo es igual, ¿eh? Tú dices que sí y yo diré que no porque soy del otro partido o de la otra inclinación, ¿no? Està vostè decepcionat en la política en general? Està decepcionat? Pues en general sí, sí. Canviaria moltes coses, vostè, actualment? Cambiaría cosas, son muchas cosas las que hay que cambiar, ¿no? Pero en fin, como no nos van a hacer caso, pues oye, que hagan lo que quieran. Pablo s'ha fet un grup de WhatsApp amb ella soles, és molt trist. I ha posat 3 fotos d'unes persones que jo no puc reconèixer, però a veure si per ahí m'ajuden. És que tinc un problema, a veure si me'l podeu solventar. Tinc així unes fotos i no sé de qui són. Sabeu qui és? Molt bé! Un premio para ti. Un gomet per a tu. Qui és Joan Ribó? El alcalde de Valencia. Molt bé, a veure, seguim. Qui és? Ara ja no pots contestar. Ese ya no, Es que de política poco, No sabeu qui és? No. Val, és Enric Morera, president de les Corts Valencianes. Anem a l'última fotografia, a veure si ho sabeu, va. Esta sí que sí. No? No. Partit Popular, una pista? Política. Una què han dit per així? Una ladrona. Una ladrona, diuen. Com li diuen? No està en la càrcel. Estàs així els teus fills, tranquil que no hi iran a la càmera, però tu com els vas explicar, com els vas orientar en el tema de la política? Com els explicaràs? És molt important que aneu a votar, els polítics són tots iguals... Perquè explicar-ho a un xiquet, quan vagin a fer 18 anys i hagin de votar, és molt difícil. És un procés de formació que ells també han de personalment prendre les decisions, però evidentment han de conèixer les realitats. Creus que la feina dels pares és esta o això ho han de fer a les escoles? Això és una qüestió combinada. Molt bé, moltíssimes gràcies. Ens despedim així al carrer Císcar de València i diguem adeu a un vídeo molt polèmic, com és la política. I us esperem en el proper vídeo. Seguiu-nos en les xarxes socials. Molt important. Adeu! Another place, another town, memories lost, but for now, breathing in, breathing out, to get my thoughts back up the ground, walking down another street, passing down.